tinc una cosa que ens podria anar bé. A veure... Ja ho tinc! El 5è dels 7 instruments espirituals per resoldre qualsevol problema. Un paquet de 100 pràctics adhesius espirituals. Què? Adhesius espirituals? Ens pots explicar què és, això? Doncs mireu, això és una versió millorada dels tatuatges que antigament es feien als delinqüents quan els detenien. Un cop t'enganxes, només tu el pots desenganxar i ningú més. No me'l puc treure! Però en canvi jo, guaita. Me l'has tret? Que curiós. Però si la persona que l'ha enganxat es mor, llavors es desenganxa tot sol. A més, l'adhesiu canvia de color en funció de l'estat de salut de la persona que l'ha enganxat. Si és blau, és que està bé. Si és groc, que té una ferida poc important. Si és vermell, que té ferides greus. Oi que són pràctics, aquests adhesius? Sí que ho són. I podem escriure els nostres noms i ens els enganxem els uns als altres. Així, si a mig pujar les escales li passés alguna cosa a algú, ho sabríem immediatament. Oh, bé, ja us aclarireu. Ara són tots blaus. Que és com han de ser, esclar. Ja només queda en Hiei, oi? Vine. Jo no en vull. I què més? Tots ens els hem de posar, té. Però que no t'he dit que no. I què passaria si prenguessis mal o tornessin a prendre l'ànima, com ha passat fa un moment? Au! Ja està!